que vaig fer va ser un intent de prosa poètica que la vaig escriure pensant en la gent del meu poble, que és la Ràpita. Jo també m'he passat com una miqueta com a Conxita, visc i treballo aquí des de fa molts anys, format en la família, però tinc el cor dividit també. Llavors, quan la vaig escriure, vaig intentar vaig voler descriure una miqueta el caràcter de la gent de baix i també explicar que tot el que seguirem lluitant i defensant tot allò que estimem. Llavors, avui, això es pot extrapolar doncs, a tota la gent de Pau que pensem que s'ha de continuar fent això de defensar i lluitar, però també les úniques armes que són la paraula i la veu. Llavors, espero que us agradi, títula Som així. Soc d'una terra on tot és màgic. El sol la il·lumina, la lluna la dorm, i quan bufa el vent, l'arròs dansa d'amor. Tenim tantes coses de les quals podem presumir que si algú les menysprea, el convidem a venir. Som gent molt oberta, sincera i rebel, i sempre que calga, aquí ens trobareu. Lluitem sense armes, defensem amb la veu, i no volem res que canvi este tret. Massa curta és la vida per viure en la foscor, rancúnies i malentesos que imposen la por. S'acaba l'amor o es deixa marxar si la relació no pot avançar. Seguim amb la lluita, defensem amb il·lusió, esperança no perduda per seguir custodiant el nostre racó. Si la mala sort ens aplega, plorarem de pena per veure que tot això s'altera. I si ens equivoquem, no tindrem por. Tot s'hi val per a trobar la pau. La paraula ens donarà la clau.